Heu de cantar més fort, Seguim. Silenci. Vinga, tots forts, sisplau. Perdó. M'he carregat tot, Vinga, anem a fer la primera prova. Comencem els gots. Recordo, silenci. A veure, silenci, sisplau. Va, que hauríem de començar. Hem de començar. Sí. Silenci, a l'aula. Silenci, sisplau. Els gots no paren mai, intentarem fer-ho tot sencer. Ara ja ens passem, Si hi ha algun got que se'n va de la llista, algun profe el recollirà i el tornarà. No us aixequeu per res. El màxim que pot passar és que una vegada us passi sense got. Vinga, preparats? 1, 2, 3 i...
una vegada. I si surt bé ho deixem. Però ha de ser en silenci. En silenci. No, ho intenteu tots silenci. Si no queda horrible. I el dia de Sant Jordi, si ve alguna tele o així, ho hauríem de fer bé. A veure, intentem callar, si no, no comencem. Callem, sisplau. A veure, si hi ha algú que encara no li surt del tot l'exercici, és millor que abandoni la cadena, perquè si no, para tot el ritme. No és cap càstig ni res dolent, simplement ho deixem fins a Sant Jordi i a Sant Jordi us incorporeu. Perquè hi ha llocs de la cadena on es para, i si es para un lloc es para tot arreu. Si algú es perd, simplement s'espera que arribi un altre got i sense fer el moviment passa el got al company. Hauríem d'aconseguir fer l'exercici en comú. Bé, ara callem, sisplau, callem del tot. Feu un petit esforç individual, si no, no es farà. Silenci. Encara no hi ha silenci. Ja, podem callar. Sisplau, els profes podrien fer callar la zona d'allà, que no calla. Vinga, falta poc, una mica més de silenci. Fes callar aquests, sisplau. Vale, falta poquet. Callem per allà al final. Vinga, ho provem una vegada. I no parlem mentre ho fem, sisplau. Ara ho fem bé. 1, 2, 1, 2, 3 i... Seguiu, seguiu! Sols. I ara acabem. Fora! Quietos, no tireu els gots amunt. Molt bé, felicitats, ara anat de conya. Molt bé. No tireu els gots. Bé, anem a fer l'última
la última prova. Molt bé, Judit. ¿Qué te gusta? Sona bé, no? Yo creo. Sonaba muy bien. Es que antes no se callaba. Allí no se escuchaba ni la música con los Anem a fer l'última altavoces. prova, a veure què ens diuen de direcció. Que estar en silencio. Pero... Ya, pero es que son mucha gente. Y... 400 personas en silencio hacen ruido. Ens diuen que hem de fer 2 proves més. Vinga, Pero bueno, ahora ya se han callado más. ¿Esto es porque se están moviendo? vinga, en silenci, com ara. 1, 2, 1, 2. Ei, què passa, nois? Què passa? Que no aguantan el sol, que son muy señoritos. Què passa, tio? Seu aquí. Increíble. No. Madre mía, pues en la obra no sé qué vamos a hacer. 1, 2, 3 Cuidado, que i... paso. No os pongáis nerviosos, hacedlo bien. Calla ya. I've got my tickets for the long way round. Seven a whiskey for the way. And I'm sure we'll like some sweet company. And I'm leaving tomorrow while you stay. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my head. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm Vinga, gone. tots. Bueno, cantant. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk. You're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. Seguiu, seguiu. Tac, tic, tic, tac, pam, pam. I've got my ticket for the long way round. The one with the prettiest of the peeps. It's got mountain, it's got rivers, it's got sex to give you shivers, but I'm sure we'll be pretty Vinga, weak. cantant. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my head. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk. You're gonna miss me by my talk. You're gonna miss me when I'm gone. Dos i acabem. I acabem. Fora. Vale, molt bé, nois, felicitats. Ara no us moveu del lloc i aneu pujant els gots amb cucurutxos, en grups de 10-15 gots. Passarem amb una caixa a recollir. Que ningú s'aixequi, que ningú s'aixequi. Està passant una caixa per recollir els gots. Bé, felicitats a tothom que ha participat. No era fàcil, fent un aplaudiment comunitari, per favor. Vinga! Ara, nois i noies, com encara queda un quart d'hora per marxar, us relaxeu, us poseu a l'ombra per allà al final del pati, no anem a la reixa perquè no obrirem per aquí. Un quart d'hora, 10 minuts de relax i els anem cap a casa. Gràcies. Por favor.
Algunos que me invaden. Sí, porque está rodando, ¿no? Porque así.